Just avui, amb l'inici de la consulta del Firal d'Olot, tenen una oportunitat única per veure tots els projectes i escoltar els seus arquitectes. El pros i contres d'Olot Televisió dedica avui la primera part del programa als tres projectes que els olotins poden votar fins al proper dia 22 de novembre. Albert Brosa entrevista Joan Forgues, de 101 Plàtans, Xevi Bayona, pel projecte Teixí cosir i vestir, i Clara Riera, d'un tossol i dos triais. Cada proposta té les seves característiques i són les que s'explicaran detalladament. Amb en l'entrevista també podran veure imatges de les tres propostes detallades amb l'objectiu que tinguin tota la informació per votar. A la part final també entrevistarem a l'alcalde Josep Maria Coromines, que donarà els detalls de la consulta popular.